trobem en aquest magnífic paratge de Tavertet per felicitar-vos a les festes. Ha estat un any complicat, un any difícil. Molta gent no les podrà viure com se solien viure habitualment, però en tot cas el que hem de fer és animar-nos, ens hem de cuidar, hem de respectar tot el que ens diuen, perquè és un bé per mi, per tu i per tots plegats. Des de Tavertet, l'equip de TVO us vol desitjar unes molt bones festes. Un feliç any nou. I molta salut.